de quart B i el que fem aquí és per al bé. Us demanem que doneu sang, potser salvareu la vida d'un infant. Hola a tots, som l'Escola Vora Mar i a tota la gent volem ajudar. Si a la gent voleu salvar, veniu a l'escola a donar sang. Donar sang és important, així la gent no sofrirà. I si donem sang la gent viurà. Estem fent una recollida de sang perquè estem fent el projecte de Créixer Sants. Hola, som quart B i avui parlarem perquè és important donar sang a la gent. Salvarem a la sang i a tothom i les vides de persones cuidarem. Hola, som quart B i avui us direm. Estem en el projecte de Créixer Sants. Ajudem els nens per fer-se grans. Els esperem al vora mar i ajudarem les mans. Donant sang a la gent salvem, a la gent ajudem i als hospitals també. Els accidents donen molts problemes. Vine al banc de sang i els problemes resoldrem. Hola, som quart B. Donar sang està molt bé. El banc de sang la portarem i a la gent ajudarem. Tu has de donar sang, a les oracions se fan trasplants. Sí, a vegades de sang, dóna-la de tant en tant. Estàs a punt d'al·lucinar amb els tipus de sang, A positiu o negatiu. Som bastant diferents per això ser imprudent, en el sentit que algú estaria caient. Estem treballant, créixer sense el cos fa servir nutrients. Tots els nutrients són bons, la salut necessita bons aliments. Amb aquesta cançó estem recordant que ajudar la gent és molt important. Amb un gran món normal us estem ensenyant que es poden aprendre moltes coses repassant. Amb aquesta cançó estem recordant que ajudar la gent és molt important. Amb un gran món normal us estem ensenyant que es poden aprendre moltes coses repassant. Si menges a la sang et pot ajudar que els nutrients pel cos puguin circular. Doneu sang als bancs per la humanitat. Doneu sang per salvar la gent. Donar sang és important per la gent salvar. Està bé i ser és un requisit per entrar. Abans de donar sang has de menjar. Si vols entrar, més de 50 has de pesar. Donar sang és molt important perquè així se'n va salvant. Vinga, va, apunta't ja. I si ho fas, molta gent t'ho agrairà. És important donar sang perquè es necessita ajudar. Veniu a l'escola Vora Mar, us esperem donar sang. El 31 de març al matí vindrà el banc de sang. Apunteu-vos-hi, donareu sang amb glòbuls blancs i a més salvareu els grans. Si dones sang, una vida pot salvar. Us explicarem perquè és important sang donar. La sang ajuda a circular els nutrients i els glòbuls blancs ens defensen dels dolents. Donar sang és important perquè la gent anem salvant. Si molta sang donem, a la gent ajudarem. Estigueu tranquil·lets, no farà mal. No estigueu bailets, que ja sou prou grans. Quan respires, la sang t'ajudarà perquè l'oxigen pugui circular. Per arribar a tots els òrgans, arriba als peus i també a les mans. El 31 de març recollirem sang. Si us plau, famílies, apunteu-vos ja. I si la donem, hi haurà molta gent que salvarem. Participa ja, la gent ajudarà. Si ho fas, un heroi seràs. Curar vides és molt important. Obre les mans, t'ho agrairan. Un ram molt bonic veurem cada nit. Se sap que és flipant si teniu un bon cervell. Aquí hem repejat per vosaltres i molt ràpid podreu escoltar-lo i ensenyar-lo a la gent. El 31 de març al Vora Mar, per si a la gent tu vols salvar. Ah, per cert, som els de quart B i adeu, espero que ho passeu molt bé. Adeu a tots i a totes, esperem que us hagi agradat. Recorda ajudar la gent, tots els nostres raps han estat inspirats. Es poden aprendre moltes coses rapejant. Ara us diem adeu. Adeu! Que el rap està acabant. Gràcies per estar-lo escoltant. Si vens al Vora Mar, a la gent pots ajudar. Nosaltres som alumnes de quart B i volem que la gent estigui bé. Vine al Vora Mar i a la gent ajudarà. Amb aquesta